perquè tot seguit volem parlar de la troballa d'un tresor. Un tresor amagat en dues capses vermelles, amagades en un garatge, que contenien al voltant de 5.000 negatius, unes 700 fotos inèdites, la majoria de la Guerra Civil, que el seu autor, l'Antoni Campanyà, no va voler ensenyar en vida. Aquest tresor veu la llum a La capsa vermella, una edició de Coma Negra a càrrec de Plàcid García Planas, David Ramos i Arnau González Vilalta. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero, en el frente de Gandesa, primera línea de fuego. A galopar, a galopar, hasta enterrarlos en el mar. A galopar, a galopar, hasta enterrarlos en el mar. Venga, jaleo, jaleo, suena la ametralladora y Franco se va a paseo, y Franco se va a paseo. Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela. Que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela. Doncs ens acompanyen Toni Moner, com dèiem, Toni Moner i Campanyà, periodista i net d'Antoni Campanyà, i l'Arnau, que l'hem canviat de lloc i de cadira. Escolta, situem Antoni Campanyà. S'ha dit que era un perfecte home orquestra de la fotografia, va retratar el món de l'esport, la política, les festes populars, va sortir al carrer quan va esclatar la guerra, va fer col·leccions de postals, va ser comercial de càmeres Leica, un prestigiós revelador i fins i tot un saxofonista de l'Iberian Orchestra. Correcte. Toni, bona nit. Bona nit. Aquest era el meu avi. Aquest era el teu avi. Era un home, a més, hiperactiu, feia cinc coses a la vegada. Arribava a casa i deia allò el que havia fet, el que faria, el que es tenia que fer. La meva àvia Maria era encantadora, però jo quan la va conèixer ja era sorda. Aleshores era tremendo perquè arribava i el meu avi deia allò pum, pam, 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 tot això, i sort tenien que a casa una tieta, la més gran, la Maria Rosa, tenia aquesta funció de rebre la informació, i quan el meu avi ja havia marxat, la meva àvia deia, què ha dit? Què ha dit el papa? I doncs ella allò li feia la transmissió de la informació. I la veritat és que en la recerca que han fet el David, el Plàcid i l'Arnau, ella també, la meva tieta, ha tingut una importància rellevant, perquè tenia molta informació. Us va ajudar, doncs, Arnau? Sí, de fet, tota la família Campanyà, en aquest sentit, hem tingut molta sort, perquè ens han allò deixat a les mans el fons de guerra, i hem pogut treballar de manera extraordinàriament còmoda, i alhora, evidentment, ens han ajudat molt amb pistes, perquè a vegades les fotografies són, evidentment, l'objecte del llibre, però la personalitat d'Antoni Campanyà és el que volíem també mostrar i presentar a la introducció. I com deies tu i d'ell, és que en el segle de la fotografia, que era el segle XX, ell ho va fer tot. Avui en dia vas amb un mòbil i fas fotografies, però ell... Ell ja ho va fer abans. Ell ho va fer abans i sense, evidentment, la tecnologia d'ara. Ho va tocar absolutament tot. Des de principis dels 30 fins a mitjans dels 70, no va haver àmbit de la fotografia, de publicitat, de tot el que vulguem, que no hagués tocat. Toni, com va ser la descoberta, la troballa d'aquest tresor de la capsa vermella? Abans vèiem unes imatges d'un garatge, em sembla. Sí, a la casa de Sant Cugat del meu avi es va fer una casa a Sant Cugat, allà a prop de l'estació, a principis dels anys 40. Aquesta casa ara es venia, després d'uns 30 anys que en realitat no ni s'ha llogat ni s'ha viscut, i anava alguna tieta allò a cuidar el jardí, però al final se'ls ven la casa. La meva mare em diu, acompanya'm, a mi i la meva germana, aviam si hi ha algun moble, alguna cosa. Ells havien llogat un traster a Sant Cugat per guardar coses. Cada dels quatre germans, són quatre germans, tots volien alguna coseta. I jo hi vaig dir, aquests mobles potser que ja no... Però vaig acompanyar i ens vaig veure cosetes per dalt, cosetes de l'avi. Trofeu, copes, ell feia molta fotografia artística. I tenia medalles, coses que havien quedat per allà, dic, això que no es perdi. Els vaig fer uns paquets, unes coses que vaig posar sobre el llit, això... Quan ho vinguin a buscar, s'ho tenen que emportar, segur. I a sota de casa hi havia el garatge. El meu avi, en l'any
52-53 va tancar l'última botiga que va tenir de fotografia, que era la Rambla Catalunya número 7. I quan va desmuntar... El carrer Tallers no... Aquesta va ser abans, aquesta era la guerra, Boada i Campanyà, que de fet encara existeix com Boada, tot i que el senyor Boada... I fins i tot hi ha Can Boades, també. Sí, aquest és un altre. Un altre establiment. Això és un altre. De fet, el senyor Boada ja no està allà, però li van canviar el nom i després li van tornar a posar Boada, perquè la gent el recordava com Boada. No, Boada i Campanyà va durar un... Crec que fins després de la guerra, no sé ben bé quin any, crec que sobre... Sí, sobre... el 41-42 el meu avi agafa, es posa sol a l'Ambra Catalunya número 7 i té uns 10 anys la botiga aquesta. Quan la tanca, porta tot, però guarda tot al garatge de la casa de Sant Cugat. I quan dic tot, és tot. Estava tot allà entaforat i jo recordo el petit... I les capses vermelles no lluïen allà? No, no. De fet, allò... Hi havia una caixa de fusta d'un metro i mig per mig metre, una cosa així, caixa, estava plena de negatius petitets de sobres d'aquests de colors, però n'hi havia mils de gent que havia revelat les seves fotografies a la tenda de Campanyà, no les havia passat a buscar i havien quedat allà. Diguem que aquella caixa estava, tu veies així, anaves fins a baix i treies una fotografia, però que no eren del meu avi, a més normalment eren petites, ampliacions petites, de comunions, bodes, de cosetes diverses, però no fetes pel meu avi. I jo els vaig dir, sobretot aquesta capsa, agafeu-la, perquè això és un document important, que hi ha moltes coses, si vés tu a saber si hi ha alguna cosa de l'avi. Jo vaig anar de vacances, al tornar, la meva mare li dic, bueno, ja havien venut la casa, de fet. Li dic, ja ho vau recollir tot, sí, sí, allò del garatge també, la caixa aquella, em diu, mira, la caixa aquella no la vam agafar. I, ostres, home, és una pena. Ells ja havien entregat les claus, hi ha molt bona relació amb qui va comprar la casa. I llavors el meu tiet resultava que tenia encara una clau i li vaig dir, escolta, anem en un moment, agafem allò, ho buidem, porta unes capses d'aquestes de cartó a l'IKEA i ja està, no fem res dolent. Vull dir, no. Vam anar, ell em va acompanyar, a ell la pols no li agrada gens, i també això explica el per què no havien estat allò, perquè jo portava molts anys allà entaforat. I vam començar a treure sobrets, vam, no sé, quatre capses d'aquestes de sobrets d'aquests, i aleshores, a baix de tot de la caixa, hi havia dos capses vermelles. I li dic, home, aquí sota hi ha dos capses vermelles, i llavors ell va dir la frase, perill, capses vermelles, això de l'avi sempre és important. És important. La capsa vermella identificava... La capsa vermella devia identificar que hi havia alguna cosa important. I li dic, home, tan important com que hi ha unes fotos de soldats, vam començar a treure unes fotos que hi havia per dalt, i després mentre les capses hi havia... En total hi havia unes 1.500, 1.600 fotos, a les capses n'hi havia unes 800, que eren unes fotos així de muntades sobre uns cartrons i enganxades. Eren positius, fotos. I són fotografies que no havíeu vist mai a la família, que havien quedat sempre amagades. La família no sabia que l'avi havia fet fotos durant la guerra. És curiós perquè després hem trobat algun document on ell havia dit que ell tenia un arxiu de guerra. La família no ho tenia interioritzat. De fet, jo li havia preguntat a la meva mare, com pot ser que l'avi durant la guerra no fes cap foto? I sempre la resposta era no, ell va fer de xòfer de l'exèrcit republicà. Ells han sigut com els primers sorpresos. I fins i tot quan... Sempre hem dit que Agustí Centelles, no?, dels grans fotògrafs d'aquella època, ell devia sentir això, no? I devia dir, caram, jo també n'he fet. Sí, de fet, Campanyà és interessant, quan parlem de Centelles, és igual, o de fotògrafs internacionals que van venir aquí durant la guerra, perquè ell no va voler ser protagonista. El capa, no? És a dir, Campanyà fotografia pràcticament fa 5.000 instantànies durant la guerra, se'n publiquen 200, 300 com a molt, però quan s'aclava el conflicte, les amaga, les guarda, durant els següents 50 anys no les ensenya ningú, fins i tot quan li fan una exposició el 89, pocs mesos abans de morir, només deixa que n'apareguin dues. És a dir, no les vol destruir, les guarda, i té un testimoni realment d'una qualitat fotogràfica, però també d'un pes històric brutal. Però estaven ben documentades, a més, no és que les tingués... No, els negatius estan documentats dient on és d'aquelles cada tira de clixé, les que estan positivades ella darrere al seu moment les va definir, perquè treballava pel Comissariat de Propaganda i la Conselleria de Guerra, i ens deixa un testimoni bastant diferent dels altres fotògrafs que coneixem. Bàsicament perquè ell no buscava
per exemple, l'èpica o els grans líders polítics, sinó la gent, la vida quotidiana. Escolta, i a més és cert que en una entrevista va explicar que tenia fotos de la guerra però que no les volia ensenyar perquè era una ferida que no volia obrir. Correcte, aquesta és la frase que hem trobat ara en una entrevista que surt a la revista d'art Lápiz, la Marta Gili, que era, ara és una important crítica, especialista en història de fotografia i directora de l'Escola Nacional de Fotografia de França, Arles. Ella va ser la qui va comissariar, quan era molt jovenet, l'any 89, l'única exposició que s'ha fet de Campanyà de les seves fotografies artístiques. Es va fer aquest article, ella personalment va fer un treball de recerca, va parlar amb la tieta Maria Rosa, va treure molta informació també, i va parlar amb el meu avi, ella va poder entrevistar el meu avi, i ens amb aquest article a la revista Lápiz, que és una revista d'art, deia aquesta frase que li havia dit al meu avi. És veritat que dius, lluny de l'èpica, ell es limitava a recollir la cruesa del conflicte amb la seva Leica? Sí, jo crec que feia una mena de teràpia a través de la càmera. Ell era catalanista, però era catòlic, i evidentment la revolució dels primers mesos de la guerra, ell no va fugir, podia haver fugit com tantes altres persones amb vaixells del port, doncs a través de la càmera retrata la duresa de la guerra, però sobretot com una societat és capaç d'adaptar-se a les circumstàncies d'un conflicte. Sí, perquè a més es veu el conflicte i després al final de la guerra veus també com retrata... Clar, és particular perquè pot retratar també l'inici del franquisme a Barcelona i Catalunya, per qüestions de sort es troba al final de la guerra al quartel del Bruc un altre fotògraf que entra amb les tropes franquistes, Ortiz de Chagüe, i aquest el d'Apura, allò en pocs segons. Però les fotografies... El mateix quartel del Bruc que abans hi havia fotografies de la FAI, no? El llibre i la trajectòria fotogràfica de campanya durant la guerra són aquestes paradoxes. Com en els mateixos escenaris hi podem trobar... De ser-hi. Això mateix. De ser-hi i quina gent ens troba. I un fotògraf catòlic fent fotografies d'anarquistes... Això ho remarca en Plàcid García Plana, no? Que ha col·laborat en l'edició del llibre, que expressa que les fotografies més maques que ningú mai va fer els anarquistes durant la Guerra Civil les va acabar fent un fotògraf creient. I són de les poques, potser, que es permet el joc de fer posar allò, de fer allò, posis vostè així que li faré la fotografia. La resta són més naturals, però amb els anarquistes realment eren quasi d'estudi en escenari natural. L'estil de Campanyà és molt d'aquella època. Ell, de fet, a la meva àvia, entre aquestes, feia moltes coses a la vegada, de viatge de noces se la van portar a Alemanya, a Múnich, a l'Escola Nacional de Fotografia de Baviera, a fer un curs de fotografia amb un especialista en bromolis. I va anar amb dos fotògrafs. Van fer un viatge de bodes que segurament era tot menys romàntic, però pots imaginar, hi ha unes fotos allà en el cotxe, devien anar parlant de química avançada, perquè en aquella època la fotografia era molt, molt química. I en realitat ell estava molt dins d'aquesta nova fotografia que sortia a Alemanya i a Rússia en aquell moment, es deia la nova objectivitat, nova visió, el constructivisme. Les fotos de campanya sempre tenen aquests, o la foto artística, diguem, busca sempre aquests angles i aquestes diagonals vertiginoses. Aquí a la foto de guerra trobem que el que és el retrat que sembla que s'ha encarregat per la CNT FAI té més aquesta visió artística, i després el que és en format, això és més en format de càmera Rolleiq, que té el visor més baix, i el que és les fotografies amb càmera Leica 9x13, això té una visió que, diguem, és més realista, més documental, més de fotoperiodista. Escolta, creieu que amb aquesta troballa es consagra definitivament Campanyà com un dels grans fotògrafs del segle XX a nivell europeu? Bé, és una primera aportació, evidentment hi ha d'unes dimensions considerables, però evidentment haurà de tenir unes derivacions en format d'exposició, tant de la pròpia fotografia de guerra com després d'altres àmbits, és a dir, la pròpia postal cada cop té més prestigi en la història de la fotografia, les seves fotografies artístiques. Ell, de fet, no hagués volgut ser conegut per aquestes fotografies. A més, li hauria agradat molt més la seva trajectòria durant els anys 30 i després els 40 en fotografia artística. Però ho posem en circulació, és a dir, el situem al costat dels grans fotògrafs, no només catalans o espanyols, sinó a nivell europeu. És a dir, aquestes fotografies són barcelonines, són catalanes, però són universals. És a dir, són d'una societat en un moment convuls, com s'adapta i com gestiona el drama, l'utopia per uns i el drama per altres. Per tant, jo crec que sí, que realment
per la xifra dels negatius que s'han conservat i per la qualitat, Campanyà ara mateix s'està situant-se. Sí. Hem d'anar acabant, però quan la secció de fotografia de la Delegació Nacional de Premsa i Propaganda li va encarregar la requisa de tots els arxius fotogràfics de la Guerra Civil, per tal que servissin per identificar enemics del règim, Campanyà no es va lliurar. Sí, diguem que sí. Una manera de lliurar-les era oficialitzar-les, dipositant-les en un arxiu. Yeah. Ell, de fet, coneix tots els fotògrafs de Barcelona, els que ha marxat, els que queden. L'encarregat d'això és un fotògraf que va passar al Bando Nacional, després va tornar, que Josep Comte, que havia estat de l'agrupació també fotogràfica. Hi havia també amistat. El dipositar aquestes fotografies a l'arxiu Mas, que era una manera de normalitzar-les. Yeah. Les va dipositar allà, després creiem que les va recuperar perquè s'estava fent un ús que ell no considerava adequat d'aquesta fotografia. Aquestes fotografies en aquell moment, aquests arxius es començaven a fer servir per denunciar gent. En aquelles fotos ens consta que hi ha gent que eren amistat de la família. I jo crec que ell, aquest segurament va ser una de les raons perquè les va amagar. Doncs moltes gràcies, Toni Munner, gràcies a Arnau González Vilalta. Com diuen Plàcid García Plana, no és una capsa, és un miracle el que vau trobar i el que ara, a més, es pot trobar a les llibreries, editat per Coma Negra. Moltes gràcies a tots dos. Nosaltres també som amants de la fotografia, tenim cada dia un espai de la manera per acabar el programa. No són de Campanyà, però també són una manera de recollir aquesta jornada que deixem enrere. Moltes gràcies, ho deixem aquí, marxem amb fotografies i amb música i demà hi tornem. Adéu-siau, bona nit. Xarango, per cert, diu que plega. Plega? Sí. Un descans o plega? No, diu que plega. Com una lluna a l'aigua, vine'm a buscar. Vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Els vaixells enfonsats dels dies. Busco la clau del teu regne amb les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos. Arribar-te a